pròxim 3 d'agost farà 30 anys de la celebració del centenari de la tia Capacesa, la tia Josepa Siluet Borràs. Se va fer en este mateix carrer. A continuació, veureu el que aquell dia se va celebrar. A més de reconèixer a molta gent que en estos 30 anys ens han deixat. Endavant en el centenari de la tia Josepa Siluet Borràs. De tots els del poble us regalam això i que ho poguéssiu veure bona casa d'anys més. Molt bé. Aquí volanderem un ram de l'Associació de Jubilats de l'UNAS. Naciste fresca y hermosa cual capullito de rosa, por cada año pasado un gran pétalo ganado. Hoy con gran alegría y júbilo la rosa se ha completado, pues Josefa, por fin, cumple los 100 años. Tus vecinas con cariño te quieren felicitar, que pases un feliz día y que cumplas muchos más.
Y es guapo.